Recordeu que ara teníem una persona en el centre nova perquè havíem fet el canvi ja al final de la 2.1. Continuem en el bon rotllo que hem acabat, en la 2.1. I iniciem igual, anem obrint en el mateix ordre. Però la persona central va tenint el record i ja mostrem que el record és dolorós. Com heu vist, hem anat primer a esquerra, després a dreta i ara anem al centre. Tornem a bategar i anem a terra. I persona central ens conta la història, tot el món canta, clar, salsa fons esquerra, recordeu que estic parlant des del punt de vista de l'actriu, i despleguem la cinta. La cinta simbolitzarà el record. Repetim, obrim la mà contrària, clar, i anem cap a baix i la persona darrere estira la cinta i la mostra. Ara anem a intentar els següents moviments quadrar-los i pam! 1, 2, 3, sí, pam! Amb el bombo. 1, 2, 3 i traiem l'altra mà, la mà esquerra. 1, 2, 3, sí. 1, 2, 3, sí. Com veieu, cada moviment, 1, 2, 3, sí, va accentuat amb el cos. I ara anem a la foto. Les persones de darrere molt enfadades, molt agressives, i cap arrere i tornem a repetir en les persones de davant. Obrim primer la persona de l'esquerra. Pam. I el moviment és el mateix. Com veieu, el trio de darrere d'alguna manera amplifica el moviment. Continua com bategant. I repetim en la persona de la dreta, per observador o observadora de la nostra esquerra. Obrim la mà dreta, plas. I el moviment és el mateix. Fixeu-vos en les persones de darrere que continuen com amplificant el moviment. 1, 2, 3, sí. Molt lentet, això multiplicat per totes les cel·les del com sona quedarà molt bonic. En estranger ho fem molt gran, agarrem la cinta contrària i tornem a fer un altre X, una altra aspa. Un passet avant, 1, 2, 3 i entrem. Aguantem ahir, que la foto serà molt bonica. I en més ràpid anem girant-se i les persones d'esquerra i dreta, quarta i cap arrere. I ahir soltem una, soltem l'altra i anem a crear unes barres, com si fos una presó. I la foto de darrere, com veieu, és la mateixa. I soltem darrere, primer esquerra i després dreta. I la persona central entra i repeteix el moviment de les barres de presó. I anem a mostrar la presó. Primer cap a l'esquerra, cap a la dreta i simultàniament darrere i davant i fem el quadrat este. I lliure des d'ara anem obrint i tancant. Anem a tindre el més o menys temps per a que s'entenga la posició de quadrat. Anem cap a dalt i amb la frase baixem i amb la frase pugem. 2, 3, 6, soltem. Fixeu-vos en quines mans, que són les mans, diguem, de fora. Se girem i atenció, anem a començar a 1, 2, 3, sí, tanquem. 1, 2, 3, sí, i acabem de plegar. I cap al centre. Segona frase. I bateguem. 1 i 2. I poquet a poquet hem de transformar el color en el que estem dient, el que estem cantant aquestes frases. Així ve la consciència, que és un element que anem a utilitzar en la 2.3 i la 2.4. I anem intentant, ja quarta, parlem al públic
i afegim contacte i bon rotllo. I ja la tindríem.